Bé, aquí estem de nou un diumenge més amb la nostra amiga Tortuga, la Xangu, a veure si us ensenyem una mica el que els fetillers i fetilleres que encara no teniu el plaer de tenir els vostres nous llibres a les mans, el Goblin, el planeta prohibit, el joc de rol i la cartografia del planeta Goblin, perquè les circumstàncies no us han permès tenir-los a les mans. Dir-vos que el planeta prohibit, joc de rol, és obra tant a les il·lustracions com al contingut de el Bernat Gómez i de l'Adrián Colas, i que el joc no només té aquesta base del llibre, que és un llibre inicial per començar a jugar, sinó que també podeu anar a la pàgina web del Planeta Goblin, en la qual trobareu aventures extra i trobareu altres dades que podran permetre ampliar l'experiència del joc Goblin. El joc Goblin del Planeta Goblin està basat, com ja us havia comentat en anteriors vídeos, amb els relats que han fet els autors de la cartografia del Planeta Goblin. El Planeta Goblin està il·lustrat per la Txell Ozkariz, que ens ha fet aquesta magnífica portada, que espero que aquest cop es pugui veure millor. A veure si ara he aconseguit fer bé el vídeo. El vídeo, com deia el programa de televisió, on hi ha relats de diversos autors, que ara es comentaré, i que també cada relat està il·lustrat per la Txell, com si fos una fitxa d'un explorador, de cada un dels exploradors, que són els autors que han explorat aquest planeta Goblin. Doncs la Txell ha fet la fitxa d'exploració de la llibreta d'exploració de cada un d'aquests exploradors, d'aquests historiadors, d'aquests alquimistes, d'aquests paleontòlegs, no?, que han anat al planeta Goblin, aquest planeta gelat, a veure què és el que podien trobar, i realment han trobat coses molt interessants que crec que us deixaran garrativats. I també la Txell ens ha fet aquest magnífic mapa per situar tots els ecosistemes que podeu trobar en aquest planeta gelat Goblin, que no és tan gelat com semblava, perquè té una gran part del seu ecosistema és gelat, perquè té unes baixes temperatures de menys 270 graus, però que per unes falles i per uns anells volcànics també té algunes zones on els ecosistemes són molt diferents, no? Bé, crec que no vull fer molts spoilers, que us ho haureu de llegir, que haureu de cercar el llibre i de tenir-los a les mans per poder-ho saber. Sapigueu que també hi ha un relat de Carles Ribas, que és el guanyador del relat concurs en col·laboració amb el Biblionauta del 2019, i que aquí trobareu relats, com podeu veure, de l'Alicia Gili, del David Gómez, de la Sílvia Almenguer, de l'Alistair Myron, de l'Antoni Herrero, del Ferran Armengol, del d'Edgar Cotes, de la Sònia Bog i del Sergi Geoset. Tots els fetillers i fetilleres del nostre concili fetiller, que bé, doncs aquest Sant Jordi que ens quedem a casa, tots i totes, ens quedem, tots els fetillers i fetilleres ens quedem a casa, però que podeu gaudir de la feina que fa el concili fetiller a la nostra pàgina web o a les llibreries de confiança, on podreu demanar els nostres llibres si voleu
per després del confinament, o si no, doncs de Lecto, que teniu també algunes de les nostres obres en format electrònic. I bé, doncs aquí teniu una experiència global que està en format en paper, en format electrònic, amb joc i amb relats.